se está alimentando una polémica de manera artificial. El castellà no és una llengua que estigui en perill, el castellà no és una llengua que tindrà cap tipus de retallada, simplement el que està és més un canvi nominatiu que no en efectes pràctics. Les llengües no tenen que ser instruments de confrontació, i així hi ha hagut qui ha volgut traure de context una simple frase per a continuar fent confrontació. Nosaltres pensem que les llengües són totes per a entendre les persones, no per a utilitzar-les de manera partidista ni política. Que ningú se preocupe, que ningú se veurà coartat els seus drets a parlar i a rebre educació íntegrament en castellà en aquelles zones monolingües, i que ningú se preocupe que en zones bilingües com aquestes ningú tindrà cap tipus d'impediment o de retrocés o de molèstia o retall de drets per a parlar en castellà. El que estem fent és garantir que totes les llengües oficials, totes les llengües espanyoles oficials, tinguin una protecció, que és al fi i al cap el que mana la Constitució. La Constitució diu que totes les llengües espanyoles se mereixen respecte i protecció, i el que volem fer és protegir també les altres llengües que no siguin el castellà. Un pare no pot dir si vol que el seu fill estudi o no estudi matemàtiques, o si vol que estudi o no estudi anglès, o si vol o no vol que estudi educació física. El castellà i el valencià són llengües cooficials i tots els alumnes tenen el dret a saber-lo i a poder desenvolupar la seva vida normalment en les dues llengües. Doncs no estem parlant d'imposicions. Ningú se planteja que s'està imposant l'anglès o que s'està imposant les matemàtiques, no? Per tant, el valencià és una assignatura més, no és únicament un dret, és el dret de la persona a saber-ho i és el dret de les persones que són valencianoparlants a que s'entengui qualsevol persona al nostre país. És voler alimentar polèmiques. Sempre ha sigut una comunitat autònoma, des que som regne, vam ser regne, en la qual han conviscut dues llengües en perfecta harmonia, mai hi ha hagut cap conflicte, excepte d'uns anys cap així, on hi ha hagut gent que ha volgut fer la llengua un objecte de confrontació partidista, i això creiem que és un error perquè no beneficia absolutament a ningú.